Capeta. A fondo. Bueno, Una altra setmana. Una altra setmana. Canviem d'ubicació. bon dia, bona tarda, bona nit. Bona tarda! Ei, sorpresa! Tenim quart micro! Ole. Era una amenaça, que sempre dèiem a algú li enxufarem el quart micro. Doncs Pues tenim avui a la no. Glòria. Soc una afortunada. Que De guai! tindre-us aquí, present. Com ens encanta! És la primera, o sigui que afortunats nosaltres de tindre-la. Sí. A partir d'aquí tot pot anar millor o a pitjor. Anirà bé, tot anirà bé. Tot anirà bé. Glòria, tu qui ets? Doncs... Presentem el capítol primer, no? Ah, bueno, clar. De Vinga, què va. parlem avui? Capítol. Capítol d'avui. Capítol. Nou capítol? Nou capítol. I el tema d'avui és qui cuida a la cuidadora. I ho hem dit en femení perquè normalment les cures sempre les fan les dones, tot i que hi ha molts homes que també fan cures, i sostenen des d'un altre cantó, Però normalment són les mares. Però normalment són les mares, no?, en aquest cas. Sempre són les mares. Sí, i a més aprofitant que arriba aviat, no?, el dia de la mare, Sí. doncs això, qui cuida a la cuidadora, avui volem parlar d'això. Ja avui estem amb la Glòria, I avui estàvem amb la Glòria. que la Glòria és... Soc mare, Cuidadora. i cuido els nens de casa i cuido nens que estan dintre de centres penitenciaris. Molt Una bé. feina Sí, interessant, Home, molt interessant. sí. És curiós, no? També el tema social, la majoria són dones. Sí, També. Sí, Sí, clar. bueno, i la majoria de mestres, professores... Sí. Tot el que és cuidador social, no? El sociocultural, la majoria són dones. Enfermeres. Hi ha Sí. una presència femenina molt Sí. important, però que sembla que passa desapercebuda, no? Sí. Amb les cures. Sí. Bueno, doncs la cuidadora és aquesta figura, no?, que sosté. Sí. Sí, bé, l'últim cop crec que vam parlar doncs això, no?, del grau 3+, Sí. de quan difícil és això, i mentre tot això que legalment doncs, no acaba d'arribar, Que està no? costant bastant. que està costant bastant i que el sistema i la burocràcia no és una cosa ràpida ni àgil, ni... Llavors, mentre no arriba la solució, si és que arriba a alguna hora, les famílies s'han de fer càrrec. Estem i aquí- desprotegits. Sí, Totalment. vosaltres esteu els... Sí. Tant nosaltres com qui ens cuida, pues, sembla que no tinguem dret ni a ser cuidats ni a ser cuidadors. I llavors per això reivindiquem una mica. La setmana passada parlàvem de la meva por o de la por que tenim que el cuidador no ens pugui cuidar i aquesta setmana parlarem de la por que tenen els cuidadors o la por que tenim de que els cuidadors tampoc siguin cuidats per part de les administracions. Perquè, per exemple, la teva mare i el teu pare també, però sobretot la teva mare, són 24 hores, 7 dies a la setmana. 24/7 dies a la setmana. Tots els dies de l'any. Tots els dies. Clar. I sense cap tipus de reconeixement ni de remuneració, ja perquè són una mica més grans i estan ja jubilats, però si haguessin hagut de deixar de treballar tampoc tenen un sustento, que li diem, no? No tenen una paga, no tenen res que els reconeixin. No hi ha cap paga de cap... Pues, ara mateix no sé si hi ha, perquè tampoc ens han informat ni ho sabem nosaltres. Jo he sentit que sí que hauríem d'estar cobrant alguna cosa, però en el nostre cas no estan reconeguts de cap manera. Home, al final, el que jo veig des d'aquí és que si hi ha un cas tan evident i tan visible com aquest, no? Els ajuts ja no arriben, Sí. quan hi ha un desgast més psíquic que no és tan evident, que és menys físic i que no és tan visible, si això que és evident ja no t'ajudes, imagina't si a sobre la teva càrrega és invisible, no? És una cosa que no és tan evident, que no es veu. Sí, Llavors sí. aquí les ajudes deu passar això, que són inexistents també, no? Llavors, com no es veuen, clar. L'altre dia vaig parlar amb una persona i és el que li deia. Ens fan fer tràmits normalment per correu electrònic o ens fan enviar sol·licituds. Però jo trobo que en aquests casos el que hi hauria d'haver-hi és una figura, un metge, un comitè metge o alguna cosa que realment veiés i valorés la situació real de cada persona. I jo no crec que hagués de ser tan difícil, saps? Que haver de gestionar aquest tema de papers, ajudes o reconeixements
saps? Perquè és evident, és el que deia la Glòria, és que això es veu, m'entens o no? No és una que puguis amagar, no és un dolor. Que un dolor te'l pots inventar en un moment donat, m'entens? És difícil veure si és veritat o és mentida, però una situació com la nostra, que es veu que són 100% dependents i que aquestes persones estan al cuidador nostre, jo crec que no hauria de ser tan difícil haver de... Clar, perquè si fins ara, o sigui, tu que portes quants, 14 anys? 12 anys i pico ja. 12 anys i pico. Encara no hem solucionat tot el teu tema burocràtic ni quina és el teu... quins ajuts necessitaries. Clar, tot això ho estan sostinguent els teus pares, perquè mentre no arriba aquest ajut estatal per la que tu havies cotitzat, no? Perquè tu havia cotitzat, sí. Clar, és que clar... I també et dic que sort que vaig cotitzar, perquè si no encara seria molt més difícil. Encara seria molt pitjor. No, està clar, és que més ho hem de fer, perquè al final el sistema s'ha de mantindre però ho necessitem per aquestes coses, no? Però jo el que volia dir era això, doncs que si tu fa 12 anys que estàs esperant, aquí hi ha uns pares que fa 12 anys que s'estan desgastant... Han deixat la seva vida per cuidar de la meva, saps? Clar, la teva mare quants anys té? 65. 65. D'aquí 12 anys serà una persona de 77 anys, que probablement estarà més perquè la cuidin que no per cuidar. Bueno, ara mateix ja per poc que vulguis. En una edat jubilació, perquè és la jubilació, per descansar, no? Perquè ja deixes de treballar per això mateix, no? I això no és... No porta un desgast el teu cos. El teu no ha sigut una cosa que tu has triat, o sigui... Això és una... guanyar la loteria sense tirar-la. Exacte. Sí. M'entens que això no ho hem decidit ni jo ni la meva família. Fixa que aquest dematí m'explicava, la seva mare m'explicava que els seus plans de jubilació era que agafarien una autocaravana i es dedicarien a viatjar. I de repente diu, bueno, m'ha tocado vivir otra cosa, en otra vida lo haré. Hosti, això és un dolor. Sí, això... I també estava pensant jo, perquè la Carmen és una persona forta. Molt Carmen. Però això li agafa una persona amb tendència depressiva o que es trobi malament. Bueno, parlem de la salut mental i ja ens perdem, eh? Clar, la salut mental i la salut física del cuidador, no? Quin apoyo té? Bé, i sobretot hi ha un tema també que és, perquè més ara que sembla que ja ens hem posat d'acord que no podem separar la ment del cos en quant a salut, parlem de salut, si hi ha una cosa, no? Nosaltres aquí tots quatre, no? Som pares i mares, si una cosa ens ocupa és què serà dels nostres fills quan nosaltres no hi siguem i sempre diem no, hem de fer fills el més autònoms possible perquè un dia nosaltres no hi serem, no? Com ha de dur aquesta mare, aquesta angoixa, no? De dir, i doncs, el meu fill, què passarà? Això és el problema de moltes mares amb fills dependents, no? El patiment de què serà del meu fill quan jo no hi sigui. És el dolor que tenim nosaltres aquí cada. I és un dolor... L'altre dia vam sortir a la tele, bueno, ja ho sabeu, que vam sortir a la televisió espanyola, que vam parlar d'això, i és la por que tenim realment. Però no nosaltres, tots. Jo soc pare també i estic a la situació que estic. El meu pensament, la meva por també, és el dia de demà, els meus fills també, m'entens? O sigui que jo vic per als meus costats, la por meva és el dia de demà que falti ma mare, però ja el dia que falti jo amb els meus fills, què farem també, com anirà? Per sort ja van creixent, per sort cada vegada són més grans, però el meu patiment també era aquest, què serà dels meus fills, m'entens? O sigui que ho podem entendre. Clar, i a més és que és un estrès afegit en una situació, ja tots sabem, no? Ara que es parla tant de l'estrès, el cortisol, no sé què, ara això és com el tema d'actualitat. Llavors, per un cantó és com que deixem anar tota una retòrica i una teòrica que després no apliquem de cap de les maneres, no? Llavors, de quina manera? Una cosa que a mi em va sorprendre molt és que després que tu sortissis al programa amb la Isabel Gemio, hi va haver algú que de seguida va escriure a l'Instagram de No Som Tòpics, que et deia, jo fa molts anys, no recordo ara si deia que era algú que feia 10 anys, però que deia, fa molts anys que estic en aquesta situació, estic en una cadira de rodes i encara no he rebut
Cap ajut, com t'entenc, t'acabo de veure ara. És el problema que ens trobem tots. Llavors, la cosa és, què hem de fer? És que igual hi ha algú que ens està escoltant i clar, I seguir lluitant. Jo que treballo en el món de la consciència i que treballo aquest para, respira i tot, i que tinc moltes persones al davant, ve que molta gent ja em ve amb el discurs, tothom parla molt, però no l'integrem. Després no actuem com a tal. I això és un problema de consciència social. sí, estic d'acord. Pensem, com això no em passa a mi, ho deixo allà aparcat, pobra gent, i ens quedem amb això. I ja està, la nostra consciència ja queda tranquil·la. I això és un tema social, és un tema de tots, perquè no sap ningú quan li pot passar, o quan pot necessitar una ajuda, o quan pot fer alguna cosa. I és que ja ens hem pres la literatura, tots ho diem, sí, la ment va amb el cos, però després el ser humà fa això. Sap el que ha de fer, però després viu i fa una altra cosa. Sí. Bueno, és que jo crec que, per exemple, el cas de l'Armando, que a més és gran dependent, perquè depèn d'un respirador, que això és per això que són les 24 hores al dia, però tots ens farem vells. Sí, I tots ens convertim, tots, o sigui, Anant tenim bé, sort, anant bé, anant ens bé, farem vells claro. i anant bé també serem dependents. Sí. O sigui, no és que ens quedarem en cadira de rodes, no, és que ens farem grans. Ens tocarà a tots. Però també hi ha una altra cosa que jo sempre dic, evidentment, això no saps mai quan et pot passar, sempre tenim el rotllo d'això a mi no em passarà, però això passa a tots ens pot passar, però no només perquè ens pot passar algun dia, sinó encara que no ens passi mai, podem fer un món més simpàtic? Clar. Sí, una cosa que dic jo, Més amable. Més amable, Sí. no? O sigui, del rotllo de, bueno, doncs a mi no m'ha passat, m'hagués pogut passar, però no m'ha passat. Bueno, què faig? Miro cap a un altre cantó? O també hi col·laboro, no? No? I quan ens compartim i ajudem, també nosaltres ens sentim millor. Aquella consciència és més verdadera, no? Però jo trobo que ho podíem facilitar, sí, però que l'administració ho podia facilitar, perquè hi ha molta gent no tenint cuidadors. Hauríem de crear una red de cuidadors, però no per tothom, ja com aquell que diu, és una feina, no deixa de ser una feina. És que mira, podria ser no tenim un lloc de treball que no existeix, no s'existeix o poc. Bueno, o existeix poc, no? Poc i mal pagat. I mal pagat. Aquest és un altre tema. Aquest és el problema. El tema del cuidador social, mal pagat. Ja, quan hi ha tants calés que es perden Infermeres, per moltes escletxes, no? Clar, quan tenim aquest degoteig de calés i jo sempre dic, no, a vegades fem 3.000 vegades la mateixa obra i llavors no cuidem a les persones. Sí, però què passa? Realment? Què passa? Que per sort o per desgràcia els casos de la gent dependent no són una majoria. No. I les minories no es contemplen. Clar. Però ara estem parlant també del tema de les residències, per exemple, que també estan molt mal cuidats els nostres avis, a les residències on cauen. Per què no fem aquesta xarxa de cuidadors que puguin vindre a casa també? Perquè l'altre problema que també ens estem trobant és que si ens arriben a donar el grau de la dependència aquesta 3+, que ens posen a les persones perquè ens cuidin, nosaltres hem de buscar les persones també. També has de fer la feina. I hem de fer-la, els hem de pagar nosaltres, se'ls ha de pagar Seguretat Social, o sigui que tens un mal de cap, és com si fossin una empresa, però per què Nassos ja no ho fa l'Estat? Que faci, que tinguin la seva red de cuidadors i que tu només hagis d'aixecar el telèfon i dir el cuidador Josep se m'ha posat malalt, necessitem un altre cuidador i demà tinguis una altra casa, m'entens o no? Bueno, perquè l'Estat està ben muntat per ells, però no, vull dir, perquè, o sigui, en el moment... Però no tenim funcionaris per tot. Sí, però bueno, és igual, també quan ets autònom els hi fas de recaptador, no? Els hi fas de recaptador de l'IVA... O com a servei social. Mira, els interns de presó no tots són assassinos i d'això. També hi ha molta gent que ha caigut per altres circumstàncies que potser millorarien com a persones si en lloc d'estar trencats en una presó fessin un servei social i prenguessin valors d'algunes coses. O nanos joves que no saben què fer, aquests ninis, donar-los un valor amb un servei social i convertir-los com a cuidadors i els fem més grans com a persones. Sí, seria una bona opció. I al final, clar, això que deies de la minoria, sí, clar, és una minoria, però si en aquesta minoria hi afegim els cuidadors... Ah, clar, llavors ja no estan minoria. Ja no estan minoria. Allà l'has clavado, Clar. Sí.
És que clar... Què havien pensat? Menys mal que algú Però pensa. això Sí. ja m'ha sortit sol, No, De quatre mentes, una pensant. No, ha sigut espontani. Jo crec que si ho ha sigut sense voler. Ho tinc interioritzat. Clar, no, home, perquè realment és un tema molt, no? És un tema molt seri, vull dir que nosaltres estem aquí i és com, a vegades és, ostres, i sobretot amb l'Armando, que és un tio tan potent, és un tan fiera, i és com, uau, quina resiliència, Sí, però hi ha moltes coses al darrere d'aquesta resiliència. I l'Armando... Perquè té la gent que té darrere. Perquè si no tenim gent que ens cuidi, ja pot ser com siguis, que no faràs res, m'entens o no? Clar, Llavors, jo crec que també és important no parlar des de la víctima, o soc víctima del sistema, no. Parlem des dels drets. No, s'ha d'exigir que hi hagi aquest servei. Evidentment, i si no existeix, s'ha de buscar la via doncs per fer-la, i també és una mica la idea d'aquestes trobades i d'aquestes xerrades, vull dir, segur que hi ha gent que en sap més que nosaltres, segur que hi ha gent que en sap i llavors ens pot dir, ei nois, heu provat això, o heu fet allò, o que si hi ha idees o hi ha alguna que existeix i no ho sabem, que ens avisin. Per favor. Vull dir que a més és el que diem sempre, no? Però hem de tindre l'oportunitat de viure amb dignitat. Això sempre. Sí, perquè el sistema també comunica molt malament, Molt. Qui comunica malament? El sistema. També sí, perquè jo no estic informat gairebé de res, o ets trucat molts i busques, o a mi no m'arriba un correu per dir-me Armando, què hem fet, jo què sé, que hem fet aquesta llei o estem fent aquest tràmit perquè et pots beneficiar d'això. O et busques tu la vida o no hi ha... o no tens coneixement de res. Clar, és que jo penso, home, 12 anys? 12 anys encara està... Són molts anys, amb un limbo així. És que aviam qui aguanta... Jo entenc que els sistemes no sempre funcionen i no sempre funcionen bé del tot, però home, hi ha coses que ja són de cajón. No, home, jo crec que les hauríem com de millorar. Això et dic, no parlem des de... Soc una víctima i no em feu cas. No, vull els meus drets. No, perquè a més el sistema com a ser humà i com a contribuent que ell ha sigut també durant moltíssims anys. I com els seus pares, que també han contribuït i ara no poden gaudir de la seva jubilació. I que aquest dematí ho dèiem, tindrà límits físics, però els límits de vida, vull dir, està portant moltes coses a aquesta societat, entre el sistema que ha fet, entre que està ajudant altres, entre enviar a la presó per ajudar altres persones a lluitar amb la seva vida. Vull dir, escolta, que també aporten a aquesta societat, que no l'ha d'ignorar. No, moltíssim. Vull dir, és que a més és que és una feina que fa que és imprescindible, perquè tu vas a fer xerrades amb gent que o ha tingut accidents, o no, o sigui, tu vas a la Goodman... I no cobres un duro. No cobro mai. No, clar. Mai cobro res. Però també dic que ajuda m'ajuda. I és que avui mateix, aquest matí, he trucat amb un veí que la seva dona ha tingut un ictus fa ja uns mesos i estan intentant arreglar el seu tema de la discapacitat que ens vam trobar ahir a la paradeta de Sant Jordi. Va vindre la filla i vam estar xerrant una estona allà. I estan locos intentant arreglar els papers. Doncs avui els he trucat per dir-los, veniu a casa que jo estic fent això. No prepareu aquests papers que esteu fent perquè esteu perdent el temps. Anem directament a buscar el grau 3+, perquè la teva dona té un aneurisma i l'aneurisma en principi és una gran dependenta que necessita 24 hores. També preparem ja els papers de principi. Però jo haig de fer això. No. Jo ho faig perquè vull, però no pot haver-hi una figura, que és el que us estic dient. És un laberint tot plegat. Hauria d'haver-hi una figura que t'ajudés en aquests casos i que et facilités les coses, perquè ja tenim prou amb el que tenim a sobre, com perquè a sobre la burocràcia se'ns giri i ens ho faci tot molt més difícil. Penseu que són persones com tothom, som fills d'algú, som germans d'algú i som pares d'algú. I tenim drets com a ser humà. És que, evidentment, o sigui, aquí parlem, l'Armando té drets, la seva mare també té drets, i son pare també té drets, i els seus fills, vull dir que, no? Sisplau, si teniu informació, si sabeu més coses que nosaltres no hem pogut trobar,
si teniu suggerències... Claro, o si en sabeu menys i hi ha alguna que nosaltres us puguem dir, no? I si no podem juntar i fer un esforç. O fer un esforç. Una comunitat d'informació. D'informació. O si cal muntar una xarxa de cuidadors. Evident, clar. Vull dir, llavors... això no estem aquí només per explicar, no. No. Volem que això es converteixi en acció. Sí, volem que d'aquí n'esdevinguin coses que al final tots en sortim beneficiats. Vull dir, perquè és que fem una societat més justa i més dolça, i és el que dèiem, no? Ara me reia, però amb això de la burocràcia m'estava recordant de la pel·lícula de Los Hermanos Bax, perquè, saps? Sí. Aquella de, porque la clàusula número 1, porque la no sé què, no sé quant. Home, això és un xiste. És laberíntic, esgotador, i ja prou n'hi ha, no? Sí. Que prou problemes hi ha. Aviam, gent, com ens podem comunicar? Per Instagram es poden deixar missatges, al correu electrònic nosomtopics@gmail.com. Això mateix. I els enllaços els teniu tots a Instagram. I si ens veieu pel carrer, doncs ens fareu. A Instagram, que és @nosomtopics. No som tòpics, sí. Vale. Sí. I ja està. I nosaltres, de fet, anem contestant. Vull dir que ja alguns de vosaltres doncs ens heu dit coses i us anem dient. Ja comencem a fer comunitat, a poc a poc. Comencem a fer comunitat. Molt a poc. Sí. També us volem dir una cosa, que també ens trobem. Hi ha gent que veu els vídeos i que no ens dona a seguir. I nosaltres ens agradaria fer directes perquè ens podéssiu seguir més. O compartiu, que volem que es faci gros. Compartiu, però sí. Però clar, això no ens volem fer virals, perquè no, o perquè un protagonisme. No, la cosa és que volem donar veu. Això, que es conegui. Sí, llavors és molt important que seguiu, sobretot a Instagram, perquè si fóssim més de 1.000... Si arribem fins a 1.000 podem fer directes. Llavors podem fer la comunitat molt més ràpida i molt més gran. Sí, i mentre estem fent el vídeo podem estar contestant preguntes en directe i al moment. Sí, i podem agilitzar-ho tot. Ja que l'administració no és àgil, siguem nosaltres. Sí, i volem això, sobretot a gent amb discapacitat o, com es diu... Diversitat funcional. Diversitat funcional, cuidadors i en general. Famílies, tothom. I jo convido a qui vulgui participar a dir alguna cosa que vingui a passar una bona estona amb aquests 3 personatges, que este mundo no se puede con estos 3 personajes. No se puede. Us ho passareu molt bé. I sigui el que sigui, segur que és interessant. La setmana que ve no fem... Bueno, potser sí penges alguna cosa, no? Però... Sí, penjarem alguna cosa. Però bueno, divendres que ve és el dia del treball. Tenim en Carles, també. En Carles ha de venir. Sí, s'ha posat en contacte amb mi i m'ha dit que li agradaria també formar part del quart micro. Vinga, doncs, escolta, aquí estem, Estupendo, gent. Ei, com? A fondo! A fondo! A fondo. A fondo, a fondo, a fondo.